Els centres d'estètica i massatge van tornar a obrir dissabte. Feia un mes que estaven tancats arran de les limitacions que a mig d'octubre va dictar la Generalitat per frenar l'escalada de casos positius del principi de tardor. La reobertura d'aquests establiments es va conèixer dijous i en menys de dos dies es va haver d'organitzar plantilla, agendes, hores i productes. En definitiva, posar-se al dia després de 30 dies sense activitat, que s'afegeixen al tancament de la primera onada. Dissabte, la sensació era agradolça entre les responsables d'aquests centres. Les condicions de treball que tenim ara són exactament les mateixes que teníem fa un mes. O sigui, la sensació és que ha sigut desconeixement. I ens han tret un mes de feina sense justificació. I llavors, doncs, bueno, enfadades perquè era aquest mes, això qui ens ho paga? Les administracions no, ha sigut una xapussa a nivell de govern i d'administracions. Ens han fet tancar sense tenir previst cap ajuda per nosaltres, perquè la veritat és que a dia d'avui no hem rebut res, i tot per desconeixement, crec jo. En aquest últim mes he sigut mare, o sigui que, mira, he tingut temps de tenir un fill entremig d'aquesta pandèmia, o sigui que, bé, diferent perquè, bueno, no podíem fer massa cosa, o sigui, ens vam veure amb l'obligació de tancar i tampoc, no pots fer res més, o sigui que resignació i fins que ens han tornat a deixar, no? Ara contentes perquè potser ens esperaven que ens tinguessin tancades més temps i al dir que no obrien restaurants també vam pensar, pues, si restaurants no obren, nosaltres tampoc. Contenta, molt contenta de poder fer els Nadals, però amb molta prudència a l'hora de demanar material, per exemple, no? De demanar els desechables, o sigui, el que nosaltres utilitzem, els productes que hem de vendre, doncs ja no fas una comanda com faries gran per tenir. Fas una comanda, doncs, lo just perquè no saps si el gener tornarà a estar tancada. Espero que no ens tornin a tancar. Jo, com a mínim, desitjo que fins Nadal tot amb normalitat. Després, bueno, ara comencen a parlar, no?, d'aquesta tercera onada, que si arriba, doncs que arribi ja, si cas, passat Nadal, que ens deixin treballar, si us plau. Els bars i restaurants, també grans afectats a les restriccions de la segona onada, hauran d'esperar una setmana més per saber si podran tornar a obrir amb normalitat. Serà en el marc d'un pla de reobertura que en primer lloc recuperarà les activitats que tenen lloc a l'aire lliure. Mentrestant, també es manté com a mínim fins la matinada del 23 de novembre el confinament perimetral dels municipis en cap de setmana i el toc de queda nocturn.